Segons la dita, els tets s'assemblen a les olles i a l'obrador del fornet de la Soca no en queda cap dubte. No tant pels utensilis de cuina que hi empren, sinó pels dos homes que fan feina allà plegats. Són un pare i un fill que comparteixen, per damunt de tot, la passió per l'art en qualsevol de les seves formes. En Tomeu des de la cuina i la paraula i n'Adrià des de la música. Ai. I tu, papa, havies pensat qualque vegada que series forner abans de ser-ho? Que va. No. Bé, era com una... jo què sé, com una fantasia sempre de... perquè m'agradaven aquests cuiners que jo pensava com devien ser, no? En aquests receptaris antics, així com ho contaven, em pareixia molt graciós. No? Però tu ja consultaves recetaris antics abans del fornet de la Soca? Clar, sempre. O sigui, des de pràcticament els 15 anys m'interessava moltíssim tot això. I, bueno, m'interessava tot, però sobretot m'interessava la part gastronòmica, no? Me fixava en el nom dels pastissos, xerrava molt de la pastisseria conventual, de com menjaven els senyors, de com menjava la gent. Però, bueno, m'agradava sobretot com el menjar apareixia en el paisatge, d'alguna forma, no? Bueno, jo crec que vas néixer fent música, tu. Bueno, això és el que sempre dèieu, que vaig néixer i que els primers anys sempre estava fent allà música amb casseroles. Bé, jo crec que sempre jugaves a música, després vas passar per una etapa que volies fer cinema, no? Bueno, jo sempre vaig pensar que, de fet, quan vaig començar amb el grup de música, encara pensava que seria director de cine. Jo sempre havia volgut ser això i vaig fer molt de cursos aquí. Bé, però també tenies moltes inquietuds, que vas començar a estudiar filosofia i després te vas decidir per la música, finalment, no? Però a vegades aquests camins ja comencen des de molt petit, no? Sí, o sigui, he aconseguit fer el que volia fer quan era petit, que era fer art en general, perquè no només m'interessa... O sigui, deia que volia ser director de cine, però en realitat el que volia era fer feina creativa en general. I perquè això crec que és el que mos va inculcar la mama. Tu també, molt, però la mama sé que va estar sempre ensenyant-nos això i deixant-nos moltíssima llibertat per això i com encaminant-nos cap allà. Per exemple, ens feia fer coses de funk, ens feia fer aquarel·les. Vosaltres crec que no vos he contat, però bueno, tenim com una productora falsa que es diu Producciones Inmundas, amb la qual que realment som nosaltres dos, però que vull dir que també és com tot el nostre grup d'amics, que amb la gent ens agafem tot, tant Papa Topo com tots els videoclips, com totes les pel·lícules i tot. He salido a merendar por la selva tropical con mi amigo el puercoespín y ahora ¿dónde está? Osa panda, dime por dónde andas, por favor. Bueno, que des de Sobrador hem pogut fer moltíssimes de coses fora de lo que és lo comú d'un forner, no? Ja. També, lligant tot el que tu deies del nom aquest de Creaciones Inmundas, no? Vull dir que a vegades... Producciones Inmundas. Bueno, doncs a vegades també molt poques coses se pot ser molt creatiu, no? Crec que això és una cosa que tenim en comú. Sí. Que en 4 coses podem fer com que la passió pot transformar... Sí, jo crec que una cosa que tenim en comú és com rebutjar que tu potser no ho fas tan literalment, tan diametralment com nosaltres, però rebutjar com la tècnica per la tècnica i cercar una cosa més enllà d'això, que sigui una cosa més
o sigui, que perquè un producte sigui bo no té per què tenir una tècnica exquisita. Vull dir que basta que hi hagi alguna de veritat a darrere. Jo vaig començar aquí amb 4 juguetes que tenia i un piano desafinat i un ordenador i el micro intern de l'ordenador gravant-me aquí a la meva habitació i tu vas començar fent ensaïmades aquí en el forn d'aquí de Can Nostra per vendre no sé què. Ensaïmades clandestines. Sí. Apassionadíssimes. Per això, vull dir que els van començar de fet en aquesta casa, fent amb les cosetes que teníem aquí. Que no, que ya lo he decidido, que me voy de Barcelona, porque estoy harta de la puta Barcelona, ¿me entiendes? Perquè rollo low cost i tal... Jo crec que hauries de fer cine. Por aquí hay un regalo, me he dejado un No quiero regalo. saber nada de ti, ni de tus películas. Tú no te ni de los preocupes, rodajes que a la vuelta de la producciones. esquina siempre hay un hombre esperando. Se acabó. Ai, Barcelona. I qui són els teus referents? Dins el món de la gastronomia, pues, amb tota seguretat, dones de la meva família, no? Ma mare, sobretot, que era una cuinera extraordinària, i per l'aspecte de la qualitat, més que a nivell tècnic o a nivell d'alguns conceptes. Hi ha alguns conceptes dels cuiners que m'interessen molt, com el d'en Santi Taura, com el d'en Andreu Genestra, com d'en Maria Solivelles, i d'altres, no? D'en Miquel Calent, també, o d'altres. Molt bé. I per tu? Per jo, a nivell musical, jo crec que els meus principals referents són de la història del pop en general. Són Nacho Canut i Carlos Berlanga, que eren els compositors d'Alaska i Dinarama i Los Pegamoides, i també actualment Nacho Canut està en Fangoria, però especialment m'interessa Dinarama, perquè crec que és com a lo que jo màximament aspir aquí de fer, perquè crec que feia com música molt, molt elaborada, que no ho pareixia música molt fàcil, però era realment música molt, molt elaborada a nivell melòdic, a nivell harmònic, i crec que tenia una actitud com similar a la que jo tinc envers la música i envers la cultura en general. Bé, i tu, Tomi, com suportes el paradís? Bé, jo crec que pues, crear-me com el meu espai, com un espai d'intimitat en tot el que faig. No? Com una... bueno, pues, el que deia, no? Crear-me un espai de llibertat en l'intimitat. No? I, bueno, amb una vida molt senzilla, però indispensablement creativa. I tu? Bueno, pues, no sé, no estic segur de si el suport realment el paradís és Mallorca. A vegades, sobretot d'aquest darrer mes, que he decidit tornar a viure aquí a Mallorca almenys una temporada, me sento un poc com si estigués, però no tu no has vist la sèrie, però me sento un poc com si fos com la temporada 3 de My Neva Ciutat, o alguna cosa així, perquè és una sèrie d'una dona que ve de Londres a viure a Mallorca. Perquè, clar, estan visquent a Barcelona i per mi venir a Mallorca sempre era, com tu dius, això, venir aquí, un espai íntim, relaxant, aquí, anava a la platja, anava a fer una volta pel camp, però, clar, viure aquí és diferent. Viure aquí, després de viure a Barcelona, és un poc... Bueno, sí, està molt bé, és molt relaxant, estic molt més tranquil que allà, però també me falta un poc de vida.